Ha arribat el moment de canviar la il·luminació d'un poble. Sempre canvia. Una escassa il·luminació blavosa i fosca, però una excessiva groga. I és quan se m'ocorreix fer una exposició de misèries de la meva col·lecció, per trobar d'alguna manera la forma d'il·luminar no un poble, però sí a mi mateix. Abans que l'arbre de Nadal comencen a faltar-li les perelles de colors. Ximo, no s'acaba l'any i l'exposició. Què penses fer? Te ho endús? Sí, però em deixaré ser les caixes, que no acaben. Pues... Esta la paga la carta. Que m'ho vaig tocar ser el Rei Gaspar. Això són les caixes que m'han enviat els xiquets i les xiquetes de les mans. Jo vaig ensenyar. No tenia ningú perquè demani. Estimat Rei Gaspar, aquest any m'he portat un poc millor que l'any passat, ja que no he fet tantes prestades. Sí, vaig a replegar-me ja. M'agradaria que em portàreu un nino que es diu poble. També voldria una nina que s'anomena establir. També voldria la llig. Sí, eixa nina que és un robot. No serà una xiqueta, molts besets d'Eva, tantes ninetes. Veus si són de Manol els xiquets? Aquest any crec que no n'hi ha res per a ningú. El que no pot ser és que s'il·lumini per a uns i s'apagui per a altres. El poble que està il·luminat. El sermó de tornar l'arbre. Però aquest any s'apaga. Ordre, cavallers! Déu i calla. Ordre!
Ja està el divart fet. No l'ha fet bé. Al tenedor. A casa. Porta't a la casa? No, no. Sí, home, sí, jo em portaré a casa. Sí, home, sí. Ximo, ets suat. El veig cansat. El poble és xicotet, però per mi qualsevol distància és molt llarga. Ai, el poble xicotet. No has vist lo de l'arbre? No has vist els xiquets? No he vist a ningú per ell. Així en este poble no passa mai res. Per això té que continuar així. Tot té el seu sentit. No pot ser que uns gamberrets trastoquen les coses fonamentals d'un poble. I menys a l'arbre Nadal. Quasi res. Ximo, ensenyo de ton pare i ta mare. De totes maneres, el desitjo un bon any. Hauria d'haver agarrat el taco que tinc en el barbaca. Sé per que siga molt gastatiu. També veurà cas que no arribaré jo ara a casa sense les 12 campanades. Bé, o més l'hora. Quan jo arribi ja has arribat.
tu guieres? Passava per ací. Podria fer-me un favor? Anar al barbaca i portar-me un taco que tinc allí de recanviat? Clar que sí. Va, Ximo, abre, que Ximo ja l'hem. Feliz any nou! Feliz any nou! Joder, Ximo, madre de abrir. Adéu. Que no pensaria que no. Avui quan de celebrar home, que és canviat. va. Que tu l'odies a casa, sí, és tu. Però, bon foc. Raies. No serà pel foc, no. No es queixarem, güey. Que falla falta. Ha passat una cosa més estranya. No heu vist una xiqueta per ahir? Taco la moeta, me s'ha gastat i no podia arribar a casa. Ella s'ha anat a per un de recanvi que estava al barbaca i me l'ha portat. I ara s'ha aparegut, tu. Que estrany. No, yo no he visto ninguna chiqueta, Ximo. Va, pren Ximo, veu. Feliç any nou a tots. Ximo, ja que nosaltres som els teus convidats, et donem el gust de demanar un desig. El Rei Gaspar, amb Melchor i Baltasar, tindran el gust d'oferir-te-ho. Crec que ja sé quin desig vull. Perilleres de colors. Verdes, blàvies, roges. Que apareixen estes. Crec que es refereix a altres llumetes. Sí, però els mateixos colors. Tinc fuma i cana. Les llumetes... Jo sé segur que no te quedaran, pues ja les llumetes... Ja es fort. Veurem com quedem. No us parecía esa misera, que eso no lo tinc. No, ja t'has quedat sense misteró. Què vols més? Vols alguna més? Ah, ja t'has quedat sense misteró. Què? Es pot saber Miguel d'on ha tret les perilles? És d'un nebodet d'ell, que anava furtant les perilles l'arbre. Sí, això com és que Miguel no ve? Té nòvia, és un home serio. Ja té prou mal, ja. Arranca el cotxe que on anem. Bona, collir, ara sí, el que es queda ja té prou mal. No mira la teua vida! Mon pare no sent que el convent.